hi ha moltíssima més gent que es presenta, la involucració de la societat civil ha sigut molt més gran i el Teatre del Liceu ja definitivament ha fet del concurs el concurs del teatre. Estudiar, estudiar i estudiar. No vol dir res guanyar un premi si després no continues estudiant. El tema d'un cantant, líric, és un tema d'estudiar tota la vida. Fins a l'últim moment, fins que es retira, té que estar estudiant. I desgraciadament avui en dia això no es fa. I ja les veus són les mateixes que les d'abans, hi ha veus molt bones, però no hi ha aquest estudi, aquesta disciplina, que és el que ha fet segons quins cantants que han sigut grans cantants.